Davant mateix de l'Ajuntament de Berga es van concentrar ahir dijous unes 25 persones que van cridar consignes a favor de la sobirania del poble grec i contra la tirania del deute. Pels concentrats, que van llegir un manifest, Grècia està pagant un rescat bancari proposat per la Unió Europea, que fa més pobres els ciutadans grecs. Segons es va dir, el 30% dels ciutadans d'aquell país estan en la pobresa per culpa de les retallades i les pujades d'impostos que han vingut marcades per Europa i per la necessitat de pagar el deute generat per polítics i banquers. L'austeritat per a aquest grup de concentrats no és la via i aquesta situació de pobresa ha fet créixer el feixisme i la xenofòbia. Rebutgen els atacs de la Unió Europea, es solidaritzen amb el poble grec i demanen una solució per alliberar-los del deute. A la concentració es van poder veure dos regidors de l'equip de govern que van donar suport als concentrats, entre ells Francesc Rivera i Anna Alsina.